fa especial il·lusió que sigui aquí, a més el poc que ens acompanya. Doncs a poder. Alcaldes, regidors, santapauencs i santapauenques, bon dia a tots i pels que no sou de Santa Pau, benvinguts al poble. Poder celebrar la festa gran del pubillatge a la nostra vila. Fa uns anys n'hi vam celebrar una altra. Un record de nosaltres i del nostre poble. Que surtin al carrer a defensar les nostres tradicions, però sobretot que les mantinguin vives en els pobles. Ensenyem als més petits els nostres valors. Siguem el seu exemple. Que fa 22 anys un acte similar, però aquella època li se deia Cubillas. Cubillas i prou. Bueno, sereus, doncs, avui reivindiqueu-vos aquí, que... Doncs... M'atrevia a dir, doncs, aquesta imatge, doncs, també aquí de constant 5 i 22 anys després del 2017, doncs... Se lo caen al suelo. Estic pensant de Susana, d'anar amb ell.